Bé, la festa de Sant Roc és una festa, un bot de vila que es va fer ja fa bastants segles i doncs sempre hi ha hagut la tradició de que abans ho feien el llevant de taules, passava per la tarda, el llevant de taula que eren els senyors els que passaven a beneir les cases i a fer la capta, i després, quan la vila es va anar fent gran, doncs, bueno, el poble, perquè era poble llavors, es va anar fent gran, van agafar els Mossos els massius, que eren els Mossos de qualsevol cosa, els camàlics, que en diríem avui al dia. Bé, era molt... No m'aixecava un pam de terra, que era molt amic amb la família Nogueres, i anava a Can Nogueres i ajudava, doncs veia com venien la gent a vestir-se, que sortien 4 massius i 4 captadores, i a partir de llavors, doncs, no sé, sempre vaig col·laborar, quan aquella família es va fer gran, me'ls vaig ajudar i fins que em vaig quedar com encarregat per Real Decret, que diríem ara. Ha estat una festa que sempre ha estat del poble i tota la vida, excepte durant la guerra, que va ser 2 anys que no es va celebrar, posteriorment sempre, més quantitat, menys quantitat, sempre ha sortit. Solament un any va haver-hi perquè s'hi van posar els polítics i el jovent es va enfadar. Però aquell any, encara que fos poc, en van sortir 2, que van dir que no es podia deixar de sortir. I així es va fer. I sortien nois i noies, el vestuari de les noies va canviar, d'anar com anaven antigament, van anar blanques, després van anar de catalanes o d'esbart o folclòriques, com se'ls volia dir, i quan van tornar a voler sortir, es va anar a buscar sobre una foto que hi havia, que malauradament ha desaparegut, de com anaven a principis de segle XX i finals del XIX, i un sastre d'Arenys va fer un vestuari d'acord amb aquella foto més modern. Aquí hi ha una cosa que estic totalment en desacord, amb la paraula massipa. Massipa era la favorita de la casa del senyor. I que surtin les captadores i vagin amb el morratge i que hagin canviat de vestit seria el de menys. Encara que avui al dia, per lo de la igualtat i de més, posar un A o acabar-ho amb un E no té importància, però si anem a buscar a l'enciclopèdia tal com era el que volia dir, el significat, té molt de significat. Però bé, els temps canvien i tot ha canviat. Abans s'entrava per les cases, ara per la casa entrava un, anàvem entrant d'un en un, i ara si no n'entren 20 o 30 no entren, i llavors doncs ha canviat. Però bé, és el que es porta avui al dia. La festa és la festa, i la festa des de les 7 del matí a les 10 de la nit és la festa, i viure la cosa dintre doncs és el bonic, i que el poble hi participi, que és l'altre, i que la gent obrís les portes com abans i poguessis entrar, seria el bonic, però ja aquí jo veig que com a molt alguns surten al portal i molts tanquen la porta. Perquè quan te veuen entrar un exèrcit de gent, doncs no deixen entrar. Abans era que t'obrien la porta i que entressis i que ruixessis, no mullàvem, ruixessis al pati, ruixessis les parts de la pluja dalt i ruixeu les habitacions, però ruixaven les habitacions, no mullàvem. I els massius al vespre acabàvem secs com aquestes figures que hi ha aquí. I ara quan surten de l'església ja van tots xops. És a dir, no van a ruixar a la gent, sinó van a mullar-se ells. La gent és allò quan els trobem pel carrer i ja els mullarem, però, en fi, són coses que han canviat, tot ha canviat. Passat, que vaig començar, ha passat més de mig segle i tot ha anat evolucionant. Jo, la veritat, no canviaria res, perquè no soc ningú per canviar res, que tothom vagi evolucionant segons el criteri i que es pugui mantenir d'una manera o una altra, que es mantingui la tradició. Com més pura, buscant els orígens millor, que és més maco i més, no més noble, però bueno, no sé quina paraula dir, però a mi ja m'està bé. Tothom canvia, ara tothom és universitari,
i abans tots érem rucs.